Apa, ja està. Vale, pues Salutacions al nostre subscriptor. Nano! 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 Molt maco el teu setup, eh? Molt maco el teu setup. Molt maco el teu setup, el teu teclat gaming. Molt maco tot, molt maco. Sí, sí, sí. Sí, és molt maco, sóc el senyor Satan. Ai, a veure. Aquest és el mapa de l'altre dia. De l'altre dia. Perquè nosaltres vam anar... Perquè el que vam jugar amb quota difícil és... I nosaltres vam entrar per l'esquerra. Ah, vale, ja sé quin és. Vale, vale. He portat el Constigre aquí. Ah. Com jo portaré l'antitanque bèstia. Aleshores... Tu l'antitanque bèstia el podries posar aquí, dintre del bosc, no? Sí, home. Això estic mirant, però no sé on exactament. CFC. Aquí, aquí. CFC, sí, es veu tot el, sí, tot el passadís. Sí, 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 sí. Aleshores, què? Dreta o esquerra? Estic una mica darrere. Va. Recon tenim aquí dalt? Recon no hi ha aquí dalt, no? Porto un. A dalt, de la colina? Ah, on està l'antitanque l'altre? Allà al bosc, el posaré. No, res. El teu Constigger, si no et sap greu... Sí, em sap greu. A veure... L'hauries de col·locar per aquí. Allà ben enrere... que no creuin per allí, saps? Per aquell pont. I aleshores centrar els nostres esforços en l'esquerra, com sempre, perquè no se'ns fotin per allí. Jo crec que és el més... sensat. Tu què creus? Vale. Pues vale. Ya el punto que había trobat abans. Humo de mierda que no marca bien las cosas. Pero una baliza de la dreta, no puguis. Yep. Vale, he posat l'antitanque, el recon y el Constigre de la dreta. La colinita, el bosque y tal. Y entonces al centro que ya está. No, estoy colocando algún metralleto para aquí, para allí. Sí, yo nada día puse un metralleto aquí a la derecha, ¿no? También. Así, espera, que tengo que hacer. Ah, no, quedan 50 puntos. Ostras, la artillería. Aquí pot haver algun grupet de tanques que també cobreix, saps? Cobreix l'entrada del camí principal i amb ales potser pot fer un moviment ràpid. A on? Què? Aquí què? Aquí on hi ha la baliza. Què? Si aquí col·loques dos tanques, cobreixen tot el pont. Junt amb el Constigger, saps? Mm. Aleshores, si passa alguna cosa, poden anar ràpid a la carretera i anar cap a l'esquerra. Vaig a fotre un parell de tanques allí. Ah, no, cony, queda fotre el... Que només començar ja venen a saco, aquí vehicles a creuar, per l'esquerra. Però bueno,
Tú verás lo que haces. Pagabas. Ja venen a saco creuar a l'esquerra. Sí, jo tinc, tinc unitats allí. Tinc antitanques i un tanque. Però per portar un altre, vaig apuntar un, vaig apuntar un Panther. Un Panther 4, perdó. No tengo Panther. Ah, no se han posat metralleto. Aquí el matarà. Ara, jo no tinc més punts. Y una calor que te cagas, hostia puta. Madre mía, está bien. Y aquí al centro, pues llama que es dos. ¿Y aquesta bandereta que porta la infanteria aquí? Sí. Aquest poblet. Sí, però porta... Bueno, a les cases de darrere, tens algú que tingui granades? No, no? Tens Panzer Grenadiers. Col·loca també un metralleto aquí, en el bosc. Infanteria a les cases i un metralleto al bosc. El metralleto està molt a prop aquí, eh? Jo ja t'ha... Sí. Pues, clar, és que si no és a la colina, i a la colina et fotran d'hòsties. Claro. Ah, bueno, per cert, el comandante, que aquí dalt, per aquests d'aquí, què? Posem un líder, el comandante, un què? Jo he portat un líder, i tinc un comandante a l'esquerra, que va... El portaré més centrat. Ah, no, no, que aquí està... aquí va el meu comandante. Potser arriba, saps, de rango? No sé, tens tantes balizas que ja no sé. Només tinc una. Vale, l'altra era meva. Aquí passa el comandante. Sí. Per cobrir, per tenir líder al poble. Vale, pues porto el meu aquí a la dreta i ja està. Sí, tu el portes a la dreta de tot. A la dreta de tot, no. Aquí el portaria jo, enmig del bosc aquest. No. I per illa. Vale. Aquí no tenim quasi res i vindran d'allà i no. Claro, claro, claro. Vindran d'aquí, vindran d'allí. Porto aquí. Sí, perquè per aquí poden creuar perfectament. Per això està el poblet aquell d'aquella bandereta que he dit abans, perquè creuaran per aquí. I, pues... Pues no mola. Aquí ja està bé. A veure, jo no tinc cap antiaèrio, eh? Ja en trauré després. I a la fase B, pues tinc tots els aviones recons. Vinga, vale, pues ja està. Som-hi. Vinga, va. Comença la batalla! Ah, no. Aquests ja estaven enviats. Vinga, vinga, Constigger, que ja hi ets! Vinga, ja tenim el Constigger a puesto. Me cago en Dios. Sempre igual. ¡Gilipollas! ¡Ah! ¡Que viene una moto! ¡Que viene una moto! Ula, ula, tanques, tanques. Sí, clar, és que reben a saco al principi. Ja està, rebentau.
Ara vas al centre, ja comença el teu constructor a disparar. Me vienen por la izquierda, me vienen por la izquierda. Me han soltado bombas un avión. No, si tant que no està disparant al centre, tio. Bueno, si venen més, sí. Si venen ja més a saco i es comencen a colar, sí, clar. Torreta atascada, me cago en tu putísima madre, coño. Ay, no, es que aquí tienes masa bestia. Aquí. Joder. Cago en Dios. Sé que ya. Hola, me han robado un punt, me han robado un punt a la izquierda. De puta. Hola, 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 ¿cómo vienen? Muerto, muertísimo. Más a la derecha controlados. De l'esquerra fatal. 15 a 9 anem. Amb el 14 a 10. El centre també ve. Si no falta ajuda esquerra, digue-ho. De moment vaig reforçant tot el centre i dreta. Sembla que trec l'artilleria. Sí, a l'esquerra m'han robat tots els punts. Un, dos, tres, quatre. Els estic intentant recuperar a poc, però... A mi ens fotran aquest ara també. Vale, he recuperat uns quants punts. El poble aquest ja està, entonces què puc fer? Tanque aquí. Tanque aquí, me van a venir por todos lados. Tanque, no. Tanque aquí. Centre guai, eh?
Hòstia, sí, sí. La veritat també. No li està donant estrellites. Ara. Sí, sí, no, no arriba a passar. El meu altre constigui, la meva editant que no li s'està fotent perquè no s'apropen prou. Si venen més a sac o que venen més d'això, sí. Però de moment, no ha fet falta. Merda, m'ha matat la metralleta. Ola, ja no en tinc. Vale, portarem un recon aquí a dalt. Vale, a l'esquerra, guai. A la dreta, 13 a 11, vale, 13 a 11. Uau, o sigui, el bosc, mira, mira totes les explosions que hi ha aquí ja, abans de creuar el pont. És brutal, gràcies a Déu, tio. Què tal vas tu? Bé, bé. Aquí. Sí, sí, vaig a dir, ja està, ja està, ja està. Estem un... perdent-lo, guanyant-lo, no? Té una unitat de merda aquí, però vull anar amb cuidadet perquè no em mati... ...tanteria, veus? Ara surt per de baix, abans es matarà els vehicles, ja està. L'artilleria seva? Ah, sí, mira, una. Vale, tinc antiaèrios una mica. Oh, transmissió danyada, tio, fos de puta. Panzer M4? Que m'han matat? M'han patat un tanque, tio. Hijos de puta. No li arriba això, no entenc per què, tio. No s'ha tan lluny, cony. Venga, otro. Les diferents que veig ir a la dreta. Fase B. Uéééé. Vale, vaig a provar lo de treure un avion. I comencem a preparar l'artilleria. Ja he tornat a bandareta. Hòstia puta. Mira, mira, mira si veu, mira si veu. A l'avió. A l'esquerra. Tot el que es veu. Són artilleries, no? El que no veig on està l'avió. Ah, allà. Ah, vale, vale, encara està allà i tot això. Sí, sí, sí. Però... Ah, ja, ja, perquè no sabia on estava l'avió, potser estava més endavant ja. No, si està aquí ja es veu tot allò, suposo que sí, abans d'arribar... Vaig a mirar la teva zona, o no, vaig enmig, vale? Avión amb bombes. Vaja, avión amb foc. Tens antiaèrios? Sí, dos. Sí. Però vaig a treure els xulos. Mira, intenta bombardejar aquest d'aquí.
Ay, que vienen los aviones. La veritat, estic matant de vehicles, que no ho sap ningú. Que m'ha empatat? Aquest pobre se'n morirà. Hòstia, m'ha empatat un antiaèrio, me cago, o una artilleria. Hòstia, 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 lanzallames al bosc. Oh, pírate d'aquí. Hijos de puta, ja com els mato jo aquests, tio. Putos boscos aquests tota l'estona patint, tio. Por culo, coño. No, mata lanzallames, eh? És brutal. Ay, hijos de puta. Pack 38 muerto. Que a artillería, ¿no? Supongo, sí. Joder, és que què fas anant per allí, tio, puto Panzer Grenadier dels collons? Artilleria darrere. No tinc clar on. Jo he acabat de fotre tots els tanques en l'aire. La puta artilleria. Jo no he vist d'on. Estoy durante aéreo. Ai. Jo vaig superbé, eh, que la dreta estic aguantant i tal, i... Jo estic perdent moltes coses, no sé quines. Saps? Perquè em van matant coses. Ah. És que, joder. Avión pel centro. Ya, bombardero.
Tu avions, no? Ja, sí, tio, és que no me recordo mai de trobar avions. En diarios sí, però avions no. Merda. Hòstia. Tio, quan has seleccionat un avió, com li dius que... Vale, que no quiero sacarlo. I selecciono una altra unitat, amb el clic esquerre. Vale, menos mal. Vale, ara sí quiero sacarlo. Vale, amaga els teus caces. Però que estan, els has de posar molt poquet, saps? Ja, però els trec, abans em poso a mirar altres coses, a fer altres coses, i sempre em passa, però ja se m'obliden. Hola, hola, quina mà d'hòsties. Seu caça. Mira, l'hem matat. Hòstia, m'estan destruint Panzer 4, m'estan destruint tot de tot aquí al centre. La seva artilleria, no sé. I aquest d'aquí l'hem perdut, merda. Què dius? Sí. Ja, pues jo només tinc Panzer 4 de merda, però bueno, he de sacar un par. Vaig a portar una mica d'infanteria. 13 a 11. Anem perdent, sí, sí. Jódete, hijo de puta. Y otro Outlander destruido. Hostia puta, artillería esta que no la veig, tío, de la dreta. Me está jodiendo la vida. Joder, no paran de matar-me coses, tío. I un recon, tío, destrossant-me a dos unitats de Pioneers. Una estrelleta i deu ser rotllo... Sí, sí, és un sniper. Rotllo, sniper... Sí, tio, però han anat dos cap a ell, saps? Està a l'altre costat de la carretera. Ha caigut un bombarder d'artilleria ara que se va cagar, hijo puta. O sigui, com que sí, han passat una mica més pel centre, sí que els està caient. ACC. Porto un constiguer al centre. A part dels dos, això, si és que estan ja fa estona, els Panzer 4. I dos constiguen a la dreta. Aviones. Mosquito. ¡Y mi constiguer! Muerto. Vale, vale, ja el podem recollir. Els caces. A veure, 14-10. Vale, hem de recuperar... Jo ara avançaré la de la dreta de tot, la pillaré ara. Merda. Ja, les constigues i tal, avançaré. Artilleria a l'esquerra. Li estic tirant bombes. Hola, m'està tirant la meva... Està matxacant la meva artilleria. Cazes enmig. Treus els teus? Sí. Vinga, jo també.
Chu. Hòstia, m'ha empatat l'avió, tio. Bueno, jo crec que aquests els podem matar. Sí, estan els anteres i tot. Joder, tenen tot d'infanteria, han quedat amb tot d'infanteria per llevar a la dreta, tio. Vale, un caza mort. A tu t'han matat un. Sí, m'han matat un. M'estan patant tanques a l'esquerra, pinyon, tio. Mira, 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 m'han patat tot a l'esquerra. Que guai. Sí, allà es anar morint, aguantant i anar morint. Enviant unitats. Puta infanteria dels collons, tio. M'han jodit ara bien. Ah, que punts. Joder, tú, la izquierda. Necesito ayuda. Pues yo tengo que recuperar dos banderas a la derecha. No sé si ¿sabes? Y estoy en ello, estoy justo ahora mismo en la entrada triunfal. Que disparin ja. Ah, falta un tanc de recon aquí. Joder, ya no me joden esta. Yo estaba bien, eh.
Vale, dos panderos recuperades. Tenim 13 o 11 igualment. Tu a l'esquerra què? Porto un Constiger? Però és que no en tinc ja. Ja sol no podré vigilar. Què faig jo a l'esquerra? Què et porto? Què vols? No sé, infanteria antitanque. Voy a sacar dos aviones de bombas y tiro bombas por ahí. Mira, mira, si es que vienen a saco, tío. Ya. Has pogut tirar les teves bombes? No ho sé. No m'han matat els avions. Ho suposo que sí, però no ho sé. No ho he vist. Estic portant infanteria a saco cap allà. Ula, ula, com venen a l'esquerra, xaval. La teva infanteria ja està arribant al poble. Vale. Està mirant la cavalla. O sigui que no hi ha cases. No n'hi ha, clar. Ho han destruït tot. Sí, aquí tenen una cibera amb lanzallames pels teus primers. Tengo el palo. Les poques que ja les tens ocupades. Hola! Hola! Bombassa aquí m'ha matat 3 unitats senceres ara mateix, bum, de cop, dels... Ja. Va ser la 10. Hola la bombaca que m'han tirat. Ja l'he vist, ja. Cinc segons perdem, tio. 4, 3... Hola! Uf! Perquè allà a l'esquerra no pots anar amb el teu rotllo de... anar aguantando i no sé. Allà tens que entrar i anar a part d'unitats i... ja saco. I tenen mogollon de pèrdides... Mira, has perdut 1.600. Han vingut ells a saco, tio. Ja. Doncs has perdut 1.600 allà a l'esquerra, mal. No pot ser. Has de perdre molt més. Ja, pues nada. Vale, has fet el mateix que he fet jo i jo he estat allà aguantando i tal, mantenint allà les banderites, però nada, o sea, no matances com altres vegades, que a mi sempre em maten a saco. Però allà a l'esquerra sí, allà és que no, és que és un coladero. No, si és que quan han començat a venir, jo ja he fet el que he pogut. He tirat bombes, he tirat artilleria, he tirat de tot, el que passa és que mira, no he pogut recapturar a temps els punts, suposo que hem perdut massa punts al principi, no? Sí. Bueno. Dos difíciles es lo que tiene. Es lo que tiene. Hi ha el Gusset aquí. Què fas? Què fas, Gusset? Què fas, Gusset? Bueno, pues fins aquí el vídeo d'avui. Subscriptor nostre. Sí, xato. Bueno, un dels d'avui. Ala. Adéu, vídeo. Adéu, bonics.